vida. Són tres valls, el 20è el fan els grans i després el Gilet de Banyetes i després els quatre. Bueno, estic una mica nerviós, però ho farem molt bé. Hola, Aida. Hola. Què faràs avui? Pues avui ballaré. Sí. El mejunje. Què portes? L'Angeleta? No, el Banyetes. Jo, José Luis, i sóc membre de la colla de Llegantès, de Montornès, que avui complim 25 anys, ni més ni menys. Ara, bueno, en un moment, en una estona, ballarem la Movida, que és un ball que està compost per tres balls. La veritat és que és veritablement bonic. I abans farem el calentament aquest, l'escalfament, que es basa en fer moviments i ballar una mica. Vale?
Sí, senyor. La moguda, gegant, tots quatre ballant a la plaça. Fantàstic. Molt bé, un fort aplaudiment pels balladors i per la colla de Granyers i tabalers de la colla de geganters. 25è aniversari. 25è, jo ja em fa 10, que hi soc, vaig entrar al 15è. I a plaça hem ballat el 25è aniversari, que és el ball del 20è, que també el vaig fer amb Chantal. I li vull dedicar a l'Àngel i a la Manoli.